Terrassa Futbol Club s'ha quedat fora del play-off d'ascens a la segona divisió B, després de no passar de l'empat a 0 a Linares. El gol dels andalusos en el partit d'anada ha acabat pesant molt en aquesta eliminatòria, que els de Miqui Carrillo mereixien guanyar. Tal com va passar a l'estadi olímpic fa una setmana, els agarencs han estat superiors. El Linares s'ha sabut tancar molt bé al darrere, tot i que Corpas ha disposat d'una molt bona ocasió que ha aturat Ortega. Aquesta acció ha fet despertar el Terrassa, que s'ha apropat a la porteria de Lopito amb dos xuts de Montoro i Gallar. El primer ha sortit desviat per poc i el segon ha arribat molt tou a les mans del porter del Linares. A la represa, el Terrassa ha sortit molt més intens en atac. En jugades a pilota aturada, Batanero i Juli Serrano han pogut fer el 0-1, tot i que les ocasions més clares les han tingut els davanters agarencs. Montoro, en una gran acció de Gallar, ha vist com un defensa treia sota pals el seu xut amb el porter Lopito ja batut. I a 5 minuts per al final, la mala sort es tornava a liar amb Gallar. Tal com va succeir a l'Olímpic, el pal refusava una potent rematada del davanter terrassenc. Amb el Terrassa volcat a l'atac, Corpas ha pogut donar la victòria al seu equip, però Oriol Dot ho ha evitat. Tot i quedar eliminat, Carrillo satisfet de l'eliminatòria que ha fet el seu equip. Son desgracias, ¿no? Porque el chute del palo era gol, o el que ha sacado de bajo palos, yo creo que era jugar muy, muy, muy clara de gol. Bueno, te ocurre, ¿no? Acaba la temporada, hay días que ganas un día, chutas con la oreja y metes gol, y esta vez pues ha pegado el palo. Pero bueno, muy satisfecho con los dos partidos, prácticamente. Yo creo que no hemos tenido ningún momento de bajón, ningún momento flojo, hemos creo que ha competido bien todas las 180 minutos. Hemos caído con una imagen, creo que súper digna y muy buena, y bueno, muy contento por ello. Toca, doncs, ja pensar en la propera temporada, on segurament hi haurà molts canvis, començant per la banqueta. Sí.